En aquest videotutorial veurem com podem compartir a través d'internet una presentació multimèdia realitzada... En aquest videotutorial veurem com podem compartir a través d'internet una presentació multimèdia realitzada amb l'Impress. Primer de tot el que farem serà passar-la a PDF. Per fer-ho ens adreçarem a l'opció Exporta directament a PDF. Hem de tenir en compte que quan fem això es perdran totes les animacions i totes les transicions que haguem inclòs a la nostra presentació, però això també passaria quan pugéssim la presentació a internet. I d'aquesta manera el que farem és que els diferents elements que conté la presentació quedin fixats i no es desplacin quan el pugem a internet. Per tant, fem clic a Exporta directament a PDF i ja podem seleccionar on el volem desar. En aquest cas ho farem amb una memòria USB externa. Un cop hem transformat la nostra presentació a PDF, ens adreçarem a internet, concretament a una aplicació que s'anomena SlideShare. Un cop estiguem dins d'aquesta aplicació, ens hem d'identificar i per tant farem clic a Login. I d'aquesta manera ja podem introduir el nostre correu electrònic o nom d'usuari i la nostra contrasenya. Un cop hi accedint, ja podrem realitzar diferents opcions. Per exemple, si ens adrecem a la part superior dreta de la pantalla, podrem accedir a les nostres presentacions. D'aquesta manera podrem veure totes les presentacions que hem pujat anteriorment. Una altra cosa que podem fer, òbviament, és pujar una nova presentació, que és el que ens interessa fer. En aquest cas ens hem d'adreçar a l'opció Upload i se'ns obrirà una pàgina web on ens demanarà que seleccionem el fitxer. Fem clic un altre cop i ja podrem adreçar-nos al lloc on havíem desat la presentació, en aquest cas el PDF, seleccionar-lo i obrir-lo. D'aquesta manera comença la càrrega. Un cop s'està carregant podem realitzar diferents accions. Una d'elles és mantenir el títol del fitxer, el nom del fitxer com a títol de la presentació o bé canviar-lo. A més, també hem d'emplenar un formulari en el qual hem de triar una categoria, hem de posar una descripció i podem introduir una o diverses etiquetes. Un cop hem introduït les etiquetes i la descripció, hem de triar si volem que la nostra presentació sigui pública o privada. En aquest cas la mantindrem com a pública i ja podem salvar i continuar. A partir d'aquí ens dona un codi embed, un codi per inserir la nostra presentació en una pàgina web. Podem compartir aquesta presentació mitjançant diferents xarxes socials com el Facebook, el Twitter, el Facebook, el LinkedIn, el Google Plus o enviar-lo per correu electrònic, o podem accedir a veure la presentació. D'aquesta manera accedirem novament a la pàgina on es mostren les noves presentacions i a partir d'aquí podem fer també diferents accions. En el cas que vulguem compartir la URL de la nostra presentació, la podem seleccionar de la casella d'ubicació. Novament podem compartir la presentació a través de xarxes socials o bé a través del correu electrònic. Podem enviar-la per correu electrònic, podem accedir al codi
d'inserció, el codi embed, podem dir que una determinada presentació ens agrada, fent clic a like, o podem descarregar la presentació al nostre ordinador. I això és tot.